Molt bona nit. Benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Com sempre, parlarem i repassarem l'actualitat esportiva de la nostra ciutat. Un cap de setmana marcat, entre altres coses, per la cursa atlètica per excel·lència de la nostra ciutat, la mitja marató Ciutat de Terrassa. En parlarem al final del programa, ja ho he vist a l'informatiu, parlarem al llarg del programa, i després, quan acabi la jornada, podran veure de nou el resum, les millors imatges d'aquesta 14a edició d'aquesta mitja marató. Abans, però, hem de parlar d'altres esports, parlarem de futbol, d'hoquei, de waterpolo, i ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, benvinguts. Bona nit. Hem de començar a parlar, després parlarem de la mitja, comencem parlant de futbol, parlem de la Terrassa, un Terrassa que va guanyar. Bones notícies pel Terrassa, bones notícies també pel Sant Cristòbal, un Sant Cristòbal que per primera vegada surt d'aquesta zona de perill. Parlem, però, d'aquesta victòria del Terrassa per la mínima, a casa, amb una primera part més ensopida, una segona part més animada, amb un partit on el conjunt de Miqui Carrillo crec que almenys a la segona va tindre opcions per marcar més d'un gol, per tant, per acabar el partit amb una certa avantatge, que passa que amb un 1-0, en qualsevol moment sempre tens aquell ai al cos, no? Sí, sí, és. Tot i que Montoro va avançar el Terrassa molt aviat, al minut 10, semblava que el Terrassa tindria una tarda més plàcida del que va tindre, no? I tot va ser donat que no va saber sentenciar el Terrassa després del gol marcat per Montoro. Jo diria que aquest seria el resum de la primera part. Després de la segona sí que van haver-hi oportunitats. Després entrem més en matèria. Anem a repassar, però, els resultats d'aquesta tercera divisió grup 5è i com queda la classificació després d'aquesta victòria del Terrassa, que puja una posició. Ho veurem de seguida. Els resultats són els següents. Terrassa 1, Vilafranca 0, Figueres 2, Sant Boià 2, Cornellà 2, Manlleu 1, Gavà 2, Castelldefels 0, Muntanyesa 2, Palamós 1, Gramenet 0, Balaguer 0, Júpiter 2, Vic 1, Rubí 0, Olot 0, Vilassar de Mar 2, Poble Mafumet 2 i Rapitenca 1, Europa 0. La classificació encapçalada per l'Olot amb 49 punts, segon el Cornellà amb 46, tercer l'Europa amb 42, quart el Rubí amb 35. El Terrassa, que és 11è, puja una posició amb 26 punts. A la part baixa, Palamós, Vic i Balaguer amb 18, 16 i 15 punts, respectivament. Mirant aquesta classificació, el Terrassa, com dèiem, puja un esglaonet. Està a 9 de la zona d'ascens, de promoció d'ascens, a 8 de la part perillosa. Portem dient diverses setmanes, en zona de ningú. Sí, això és el que possiblement més afecta de cara a l'aficionat, no? Que en el mes de gener estiguem en una zona tan de ningú, no? Que no sabem si mirar cap a dalt, mirar cap a baix, tot i que la part alta de la classificació a ningú se li escapa que hi ha tres equips que ja estan molt destacats. El fet que el Rubí estigui a 9 punts és l'únic que et deixa una mica aquella possibilitat de veure què fan els altres, també, que van per davant del Terrassa, perquè aquesta és una altra, no? Però jo ja ho vaig dir la setmana passada, continuo tenint el mateix missatge, que el més important és sumar el més aviat possible, els 45 punts aproximadament que donen la permanència, i en aquell moment serà quan es tindrà que veure si el Terrassa encara pot fer alguna cosa per la part alta de la classificació. Veiem les imatges del partit, algunes de les millors ocasions de l'encontre en un partit, on el Terrassa, home, no diré que s'hi jugava molt, però sí que es juga al seguir enganxant una mica l'afició al Terrassa, aquella poca gent que assisteix a l'Olímpic, veure, si més no, victòries a l'Olímpic, i un cop, doncs, pràcticament jo crec que la permanència no es pot donar mai per assegurada, però jo crec que no hi ha molt perill en aquesta zona tranquil·la, però clar, guanyar a casa és important. El gol. Sí, sí, el gol de Carles Montoro, en 9-10, després d'aquesta assistència de Jordi Roca. A partir d'aquí, primers contratemps, la lesió de Jordi Vinoes centra Xavi Molís, que acabaria sent protagonista al segon temps per aquestes ocasions desaprofitades, però el Vilafranca, que va tenir oportunitats. Aquí veiem com Alberto García treu una primera rematada de Domínguez i en aquesta gran jugada de Maldonado, que se'n va de tot defensor i xuta creuat en el pal. Va ser les poques ocasions que va haver-hi el primer temps. El segon temps va continuar posant setge a la porteria al Vilafranca, però pràcticament sense rematar entre els tres pals. I els primers 10 minuts, I aquí ve quan Frank Grima té aquesta oportunitat amb aquesta assistència de Pugui, que entrant per banda dreta va portar a parir. La jugada de Xavi Molís aquí, que es porta la pilota, no sé com, però xuta així creuat, i aquesta és la gran ocasió, ja pràcticament temps afegit ja,
de, amb la porteria buida que la llença fora. Evidentment que podria haver estat un 3-0 tranquil·lament, però es va quedar amb aquest 1-0 que deixa el Terrassa en aquesta zona de ningú abans de visitar diumenge la Rapitenca, un equip que recordem que ve de guanyar a l'Europa aquesta setmana. Sí, perquè a més, amb un partit així, suposo que estàs d'acord, vas de menys a més durant el partit, si acabes marcant gols també et dona seguretat, això agafa confiança a l'equip. Són d'aquests partits, jugant en casa, bueno, a ningú se li escapa de que ahir es jugava més que un partit, no? Es jugava també la possible continuïtat de Miqui Carrillo a la banqueta, perquè una derrota hagués estat possiblement... Està l'equip 11, 12 amb aquests punts? Sí, sí, a veure... Jo vaig dir la setmana passada, em semblava, no dic exagerat, però sí sorprenent, que havent estat l'equip en la zona baixa tal com va estar, i allà sí que d'alguna manera tothom... o molts pensàvem que podia tenir els dies comptats, ressorgeix, treu l'equip d'aquesta situació i ara, quan està en una posició còmoda, sí que està lluny, evidentment, de l'objectiu inicial de temporada, es pogués prendre aquesta decisió, no ho sé. Aquesta és la qüestió, no? Més enllà de si el Terrassa juga millor o juga pitjor, que bueno, això seria una altra qüestió, un altre debat, però sí que el fet de que hagués deixat el Terrassa, estem parlant de 8 punts, l'hagués deixat a 5 només de la zona de descens, i això hagués fet que s'haguessin encès les alarmes al vestidor del Terrassa, vull dir, sempre, canvia. Però canvia. Sempre mirant a baix, ja. Clar, és que clar... Perquè el canvi que ningú pensa... es pensi, si és que és canvi, entenc jo que un canvi per intentar anar a dalt és impossible, eh? No, no, pot vindre aquí i... No, no, pensa de que, repeteixo, la situació canvia en el moment que es guanya, perquè et col·loques en aquesta situació que tu has parlat, una situació còmoda, i per tant jo suposo que no hi haurà cap tipus de decisió al respecte. No? S'ha guanyat, torna a la tranquil·litat, està a 8 punts de la zona de descens, però una derrota i després tenim que visitar el camp de la Rapitenca, que és un partit força complicat, perquè allà no sé si ha perdut algun partit encara a casa, així parlant de memòria, aleshores és quan aquesta llum de l'arma s'encena. Sí, bueno, cada partit és una història. Però, repeteixo, jo crec que ahir es jugava alguna cosa més que un partit, després a ningú se li escapa que a través de la xarxa de connexions que hi ha hagut durant tota la setmana, missatges a través de Twitter i tot això, dona a entendre que hi havia nerviosisme. I jo penso fins i tot que Miqui Carrillo ha fet un gramassa de tot això. I ho dic molt clarament, perquè ho està plantejant com una qüestió personal, quan ningú, penso jo que més enllà de qüestionar el joc de l'equip o la classificació de l'equip, estigui davant d'una qüestió personal. I jo crec que aquí s'equivoca. Et sembla clar que escoltem a Miqui Carrillo a la roda de premsa, valora el partit. De fet, a mi em sorprèn quan ell fa algunes afirmacions, o si més no, expressa el seu sentiment, però després em sorprèn perquè coincideix molt amb el missatge o amb el que expliquem als mitjans. És a dir, la lectura del partit em sembla que ningú la veu diferent. I això també és difícil de trobar. Ell fa una lectura dels partits que moltes vegades coincideix amb la nostra, moltíssimes vegades, hagin guanyat o hagin perdut. Sí, sí. Per tant, tot l'altre em sorprèn, no?, de la pressió. Anem a escoltar Miqui Carrillo. Sí, home, sí, era important guanyar avui. I ha aconseguit, ha patit molt, penso que s'havia pogut guanyar més tranquil·lament, però no hem definit. I bueno, són tres punts molt, molt important per tots i bueno, contents per la victòria. Bueno, no sé, m'imagino. Això és un... Bueno, no sé si un vivir, però això és molt complicat. Cada setmana estem igual, amb la mateixa pressió, i ara guanyes un i el següent serà el mateix, però bueno, treballarem així, però no... Jo penso que no és la millor manera de treballar, però bueno, és el que hi ha. És aquest club, hi ha molta pressió de tots, i bueno, i hem d'assumir-la i hem de treballar, però bueno, lògicament els nervis estaven... Lògicament, no sé, pensa que aquí venim a fer el partit i ja està. Hi ha molt treball darrere i molts... I bueno, i una trajectòria com a entrenador jo, i l'altra en prova del físic, i els jugadors, i no, aquí la gent no ve a passar l'estona, ve a treballar i a fer-ho bé, i lògicament a millorar els resultats, que no han sigut bons, però bueno, cada dia amb aquesta pressió no és fàcil, no, lògicament. Jo penso que t'equivoques, totalment. Jo miro el meu equip, i bueno, i l'estadio lògicament
és un atac continu contra nosaltres, això ho tinc clar, contra mi i contra l'equip, des del primer... Bueno, estaria, doncs, bueno, no he de parlar això, no s'ho ha de dir això, però bueno, estem, bueno, jo, clar que jo el primer que he dit sempre és que l'equip no està on ha d'estar i això és culpa de l'entrenador, això és indudable, jo no em fico amb el de més, però bueno, doncs, bueno, doncs ja és, ja dic, que serà qüestió de club, que hi ha molta pressió i jo he d'assumir-la i he d'acceptar-la, però bueno, jo penso que aquest equip, després de la jornada número 7, que anaven últims, que portaven 3 punts, a les següents 21, són 14 jornades, ha fet 6 victòries, 5 empats i 3 derrotes. I avui jo en jugava al coll, vale, perfecte, no sé, jo penso... No creus que això... Perfecte. Home, hi ha autocrítica, jo, a veure, jo aquí us dic el que penso, però jo, dintre de l'estidor pues, no parlo de la premsa, ni del públic, ni de ningú, jo parlo de més jugadors dels errors i de l'autocrítica. Som els primers que hem dit, els jugadors els primers i jo el següent, que el principal culpable de com estem és l'entrenador i no estic content ni molt més de la meva feina aquest any perquè penso que aquest equip podria durar molt més i estar a la part de dalt, això és el primer. Ara, et dic, cada setmana que sigui una revàlida i bueno, pues, sí, vale, pues ja està, és el futbol, major que és el futbol, però jo penso que aquesta categoria no hauria de ser així, és el que penso. Declaracions de Miqui Garrillo. Home, torno a repetir, eh? Faré el meu anàlisi, vosaltres podeu fer el vostre molt ràpid. Jo crec que torno a repetir, moltes vegades coincidim amb la lectura del partit, ells fan una lectura del partit per mi excel·lent, és a dir, hem patit fins al final, tot i anar, hem guanyat, perquè 1-0, etcètera, l'entrenador entra, surt allà i diu, home, com que hem patit. Podríem haver marcat 2 gols més i no els hem marcat, però bueno, ells fan una lectura molt real. Després pressió, home, és un club, i és el club, és el Terrassa, no és més que ningú, però Terrassa no és el Gratallops en tots els respectes, per tant, quan un ve al Terrassa ja sap el que hi ha. És un club gran, històric, que està on està, d'acord, però és un club històric, sempre hi ha hagut pressió. Llavors, la pressió a vegades és la que cadascú es vol posar. Futbol, dit això, un moment, futbol... Àngel, acabo. Sí. Dit això, crec també que Miqui Garrillo en aquest aspecte s'equivoca en donar-li, estic d'acord amb tu, potser donar-li massa bombo aquesta pressió. D'altra banda, home, és que estem parlant de que són, a mi em sembla molt bé que treballin molt, estic convençut que treballen, però clar, és que això és futbol. Mira, si juguessin entre setmana un altre tipus de competició, la revàlida seria cada 3 dies. En el cas de la Lliga, la revàlida és cada 7 dies, però no és del Terrassa, és de qualsevol equip, és des del Barça, passant per la resta d'equips que juguen en competició. O sigui, és que les revàlides són cada 7 dies, el futbol no té memòria, i per tant, el que estem analitzant és el futbol del Terrassa cada 7 dies. La nota la posarem a final de temporada, i llavors analitzarem on ha quedat el Terrassa, què és el que ha fet, si ha fet els deures o no ha fet els deures. I aleshores serà, no nosaltres ni posem ni traiem entrenadors, serà la junta directiva, el seu president, el màxim mandatari, el que prendrà decisions de la feina, de la tasca que s'ha fet durant la temporada. Més enllà, això és futbol, i jo crec que, torno a repetir, Miqui Garrillo s'ha pres tot això com una qüestió personal, quan en realitat aquí estem parlant d'un equip, d'una entitat i de tot el que envolta l'entitat, no? Però nosaltres el que fem cada setmana és fer un anàlisi d'allò que hem vist sobre la gespa. Jo crec que la situació no és tan... No, més enllà, jo sóc... No hi ha tanta pressió, crec jo, no ho sé. Tu m'has escoltat més d'una vegada, i ho torno a repetir, per si algú no m'ha escoltat, ho tornaré a repetir ara, que no sóc partidari de canviar entrenadors a mitja temporada. O sigui, ho he dit 50.000 vegades. Per tant, o sigui, tot això que no sé el que hi ha al cap de Miqui Garrillo, què és el que pot pensar d'aquesta pressió? Ella, jo crec, veure, vull, pressió. Vull pensar... La pressió existeix en el moment que la pilota comença a rodar. Jo vull pensar que Miqui Garrillo estava acostumat a un club on hi havia una certa confiança, una certa protecció, i el Terrassa no és així. Però mai ha sigut així, eh? És probable, mai ha sigut així. Jo... Ojo, i potser també és un problema del Terrassa. Sí, però és probable, però jo no ho diré perquè com no sé què feia ni deixava de fer... El que hi era, a la muntanyesa, doncs jo parlo del Terrassa. I parlo del que vivim aquí, i aquí el futbol doncs, possiblement però, és diferent. Però no cal anar a tercera divisió, només hem de veure la primera catalana. Però si el Barça va empatar un partit de Lliga ara fa i va perdre davant de la Real Societat i tenia que fer la revàlida al següent partit, sí, però... i portava 18 punts d'avantatge a la Lliga, baixant a la terra,
tenint l'exemple del Sant Cristóbal, que no sortien bé les coses al principi de temporada, i Toni Santella i el Terrassa va ser, tampoc i Toni li van sortir. Va ser destituït, i el Terrassa, i el Terrassa li va... I estem parlant de la primera catalana, el que passa és que la realitat de futbol és molt diferent a la fa dos anys a la tercera divisió. A veure, Joan, que estem a Terrassa, sisplau. Joan, que si no hagués hagut paciència per part del president, de la junta directiva i de tots plegats, això s'hagués acabat el cinquè partit de Lliga. Que li preguntin al senyor José Luis García. O que li preguntin a algun altre entrenador, sisplau, per favor, que no em parlin de pressió. Ha durat dos telediaris. Que no em parlin de pressió. Si el Terrassa... Saps qui té pressió, Àngel? Les rodes de la meva bicicleta. Sí, això també. Però a part d'aquesta pressió... Això ho va dir Miguel Álvarez, Sí, sí, sí. I José Luis García va dir unes altres coses, que la pressió era pel dèbil, pel que no en sabia més. Sí, i més coses. I més coses. Torno a repetir, jo crec que s'estan posant massa pressió, crec que no s'estan fent les coses com tothom desitjava a principi de temporada, s'ha superat, estic d'acord amb Miqui Garrido, s'ha superat el més difícil, sí. Bueno, ara calma. Això estem d'acord tots. Escolta'm, si és un projecte de 3 anys, bueno, mica en mica, tranquil·litat. Però per això se li va fitxar. Per això se'l va fitxar. Anem a parlar de la primera catalana, resultats i classificació d'un Sant Cristóbal, que aquest sí que té pressió i aquest sí que va respondre. Repassem els resultats d'aquesta primera catalana, a jornada de vuitena, Lloret 1, La Jonquera 1, Ripollet 1, Masnou 1, Guíxols 1, Cerdanyola 2, Mollet 1, Vilassar de Dalt 0, Sant Cugat 0, Horta 2, Gramenet B2, Sant Quirze 1, Avià 2, Montcada 2, Sant Cristóbal 1, Peralada 0 i Granollers 0, Farners 2. La classificació lidera la Cerdanyola amb 38, segon l'Avià amb 31, tercer la Jonquera amb 29, el Sant Cristóbal, que és cinquè per la cua, surt d'aquesta zona perillosa, 14 amb 21 punts, 15 el Lloret amb 20, 16 el Vilassar de Dalt amb 19, penúltim el Sant Quirze amb 18 i el Cué, el Ripollet, amb 16. Aquests sí que tenen pressió i aquests sí que la van saber tirar endavant. Ho tenien difícil, però es van endur una important victòria, Joan, davant el... Paralada, sí. 1-0 per la mínima, però escolta'm, això dona molt oxigen. Sí, i més començar la segona volta amb aquesta... I anímicament, És que imagina't que el Paralada, el que s'estava jugant, posar-se fins i tot segon o tercer a la classificació. Sí, és un gran equip. I ara ha quedat el setè o el vuitè, o sigui, perquè hi ha molta igualtat amb aquesta categoria. Explica'ns el partit. Sí, anem a veure imatges d'aquest partit al municipal de Can Anglada, aquest Sant Cristóbal Peralada, dos equips que començaven la segona volta amb objectius ben diferents, en la situació, a la classificació molt diferent. Ara mateix el Sant Cristóbal, com a millor cinquè classificat dels dos grups, estaria fora d'aquesta zona de descens. Una primera part molt oberta, tampoc amb excessives grans ocasions, sí que va haver-hi alguna. Ara en veurem aquesta de Rubén Ruiz, potser una miqueta escurat, que solventa molt bé el porter Xavier Gallego, i de les que he pogut rescatar del Paralada, aquesta falta que llançarà Sergi Mateo, molt bé col·locat Daniel del Río en aquesta acció de pilota aturada, i aquí un xut des de fora de l'àrea d'Adrià García, que també atura molt bé el porter del Peralada. Destacarem aquesta última que veurem d'Adrián Sales, que quan rep aquesta centrada li cedeix i tal com ve la xuta, i aquí la defensa del Sant Cristóbal que aconsegueix treure la pilota de l'àrea. Al segon temps, un Sant Cristóbal que possiblement sí que va buscar més la porteria contrària. Aquí veiem una gran oportunitat de Rubén Ruiz, que no dubta en xutar, aquí molt bé el porter del Peralada, aquest llançament creuat d'Adrià García, atenció perquè hi havia una pilota al camp, hi havia dues pilotes en aquell moment al camp, i aquí es queixava d'això el Peralada, i aquí veurem el gol de Jordi Torres, li cau allà, estava Jordi Torres en una pilota d'acció aturada que havia pujat a rematar. No, em sembla que no va ser fora de joc. Aquí no es pot apreciar en aquestes imatges. No, però no havia un jugador. El Sant Cristóbal, que es va quedar a un minut al final amb un jugador menys per l'expulsió per doble penalització de Xavi Lorda, i en va tenir una, el Peralada, ara la veurem, ja pràcticament amb temps afegit. Aquí veiem aquesta falta, no era aquesta el que volíem ensenyar, aquesta és una falta que li fa... Perquè el porter visitant va pujar a rematar, ja dic, s'estaven acabant el partit i el Peralada s'estava jugant... Per cert, li van una mica petits aquests pantalons, aquest porter. I ara sí que veurem en aquesta jugada que llencen de banda, on Carlos Chacón, amb aquesta tisora, però molt ben col·locat, Daniel del Río. Va ser la millor cosa que va tenir el Peralada en aquest segon temps per aconseguir almenys un punt, però el partit es va acabar amb aquest 1-0, 3 punts molt importants pel Sant Cristóbal, que, com diem, ara mateix estaria fora de la zona de descens. Vam escoltar el seu tècnic
Rafa Bermejo después del partido, que feia aquestes valoracions. No vamos sobrados, la realidad es esa. Nosotros tenemos que luchar cada balón, luchar cada partido. No podemos permitirnos el lujo, como otros equipos, de bajar el pie del acelerador, y tenemos que ir al máximo en todas las jugadas. Creo que el equipo hoy lo ha hecho, ante un gran rival, y que se ha demostrado que no le hemos dejado jugar, que es lo importante, ¿no? Estos tres puntos nos hacen afrontar ya la segunda vuelta pues fuera de la zona de descenso, ¿no? Y pues el objetivo que nos hemos marcado siempre a primera vista es esto, salir de ahí abajo, y hemos salido. Y la verdad que súper contentos con el equipo, porque bueno, están celebrándolo, ya lo has podido oír, ¿no? Están ahí celebrando esta victoria ante un gran equipo, ¿no? Un Sant Cristóbal que la propera cap de setmana visita el camp del Montcada. Dit això, deixem el futbol, parlem de waterpolo en categoria masculina, Joan. Sí, victòria per la mínima del club Natació Terrassa. Viatjava en una difícil piscina com és la del Real Canoe i va aconseguir el triomf in extremis per 11-12, una victòria que permet als de l'Ainar estar al tercer lloc de la classificació darrere d'Atlètic Barceloneta, mantenir-se darrere de Barceloneta i de Club Natació Sabadell, i també victòria de l'equip femení del Terrassa. Repassem, però, la classificació, els resultats i la classificació d'aquesta categoria. Sí, i va ser la jornada 16, una jornada que s'ha disputat el mes d'abril, però que es van avançar 3 partits, que són aquells: Mediterrani 14, Saragossa 7, Dos Hermanes 6, Sant Andreu 9 i Sant Feliu 7, Club Natació Terrassa 15. La resta de partits, Waterpolo 98 de Navarra La Latina, Sabadell Concepción i Mataró Madrid Moscardó jugaran el mes d'abril, el 6 i el 14 d'abril. A la classificació, doncs, liderada pel Sabadell amb 30 punts i un partit menys, seguit de Mataró amb 25, Mediterrani amb 23 i Madrid Moscardó, proper rival del Terrassa, amb 22. Aquests 4 jugarien al playoff pel títol. El Club Natació Terrassa, que és 7è, amb 18 punts, a 4 només del playoff, però evidentment que té 2 equips pel mig, i tancarien ja, podem dir, són equips, si no reaccionen, equips de primera divisió, Concepción i Waterpolo 98 de Navarra. Això sí, tenen 2 partits menys aquests 2 equips, alguna cosa, encara tenen temps de poder sumar punts i sortir d'aquesta zona de descens que es troben ara mateix. Si et sembla, veiem imatges del partit. Sí, anem a veure imatges d'aquest partit entre el Sant Feliu i el Terrassa, disputat a la piscina del conjunt del Baix Llobregat. De fet, un partit molt plàcid. Recordem que aquest escenari serà a la seu de la Copa de la Reina d'aquí unes setmanetes. De fet, se li dona molt bé al Terrassa aquesta piscina. Van deixar alls? No, se li dona molt bé. Xavi Pérez va aconseguir l'ascens de categoria a la divisió d'honor en aquesta piscina, i sempre que ha anat ha acabat, com se sol dir, mullant, o almenys portar-se els 3 punts. Va dominar el Terrassa en tot moment el partit, no va deixar que el Sant Feliu es pogués apropar al marcador. Destacar els 4 gols de Gemma Gutés, 3 d'Eugeni Pirat, però també va haver-hi diferents jugadores, Alba Sánchez, Paula Leitón, diferents jugadores que van arribar a marcar, com Raquel Roldán també, i molt repartit la faceta realitzadora del Terrassa, que va aconseguir 3 punts molt importants, sobretot per allunyar-se de la zona de descens, que jo crec que s'ha allunyat, i ha posat-li les coses difícils als equips que lluiten per estar dalt, per estar en playoff. Molt bé, deixem-la, per cert, amb hockey. Hockey sala. Sí, recordem que s'ha disputat el campionat de Catalunya d'hockey sala. Tot s'ha disputat aquest cap de setmana, entre dissabte i diumenge, en lligueta de tots contra tots. Recordem que hi havia Gara Atlètic i Club Deportiu Terrassa per part de la representació local. Comentar que el júnior de Sant Cugat s'ha proclamat campió de Catalunya de sala, segon estatal Polo, tercer l'Atlètic, i el quart la Gara, que és l'organitzador, que va directament al Campionat d'Espanya. Perquè organitza... Organitzen ells. Molt bé. I ja per acabar, 4 imatges de la mitja marató. Quan acabem el programa, una mica de publicitat, i podran veure el resum, novament, el resum ampli d'aquesta 14a edició de la mitja marató. Guanyadors... Sí, guanyadors: Rafa Iglesias, el salmantí, la ucraïnesa Ina Lebedieva. Pel que fa a la categoria masculina, a part de veure sempre moltíssima gent sortint des del passeig del 22 de juliol, més de 3, o pràcticament 3.600 atletes entre les dues curses, dir sobre la victòria masculina que va ser... va estar bé la victòria final, perquè entre aquest home que veiem, Roger Roca, l'Igualadí i Rafa Iglesias, es van disputar el triomf al final, tot i que a l'inici hi havia 6 corredors, hi havia els 2 guanyadors, o el primer i segon de l'any passat, Samira Ibuchamane i Abderrahim El Jafari, també hi havia Just Fossiats, també hi havia Nacho Cáceres, que va ser qui primer es va despenjar, o de fet va haver d'abandonar. Aquí veiem Nacho Cáceres, que
per problemes estomacals va haver d'abandonar la cursa al quilòmetre 5. Mica en mica es van anar despenjant corredors fins que aquí veiem Samir, que no podia a l'avinguda del Vallès, però finalment Roger Roca i Rafa Iglesias, que s'ho van jugar tot en els últims 6 quilòmetres. Va estar més fort Rafa Iglesias i es van portar la victòria amb un temps molt discret, finalment. Santi Centelles. 1:06:32. Santi Centelles. Ens explicaràs ara d'aquí minuts. Sí, i Santi Centelles comentar que també és, de fet, la gran carrera per excel·lència de l'atletisme popular, on van guanyar els mateixos que van guanyar l'any passat l'edició de la Santi Centelles. Concretament, a veure si ho dic bé, ho trobaré, Raduan Renoir, Nour. És que volia que digués el nom, abans d'acabar. Raduan Nour. No em facis dir el nom, doncs. Nour, que va ser el guanyador l'any passat, doncs ha tornat a repetir i millorant la marca de l'any passat, i Sandra Sin, que també va ser guanyadora i que, a més, va aconseguir la millor plusmarca de la Santi Centelles en categoria femenina. Qui va guanyar? El regidor? El president o l'alcalde? Tots tres van entrar junts. Sí? Tots podem veure el resum. Ara el resum ho veurem. Joan, gràcies. Àngel, fins la propera. Vinga, adéu. Nosaltres ho deixem aquí, ho saben, ara de seguida, uns anuncis i el resum d'aquesta 14a edició de la mitja marató Ciutat de Terrassa. A 2:15, dorsal 10, aquí a Canal Terrassa. Fins aleshores, que vagi bé.